Soc Jaume Roig, natiu de Mallorca. Aquesta illa per a mi és l'herència cultural de més de 2.000 anys d'història, des dels primers habitants de les illes fins ara. De tots aquests pobles som hereus dels habitants actuals i tenim l'honor i el deure de respectar i honrar una manera de viure que està en perill. Ser d'un lloc implica estimar, cuidar, preservar, qualcom més que passar-hi temps.